Estem a la primera columna del Zipline. I aquest és el camí que acabem de fer, que correspon al camí de tornada de la segona columna. Hem enxamplat uns 40-50 centímetres en alguns llocs el camí que hi havia i creiem que l'hem fet prou segur. I allí hi ha la segona columna.